Ara. En un context com l'actual, en què tots patim els efectes de les retallades, veiem com el Ministeri de Defensa continua incrementant el seu pressupost i continua gastant molts diners, per exemple, en armament, amb contractes que havia signat a la seva època el José María Aznar. En un context com aquest, ens sembla que una instal·lació com aquesta caserna que tenim aquí darrere, aquesta casa quartel de la Guàrdia Civil que tenim aquí darrere, hauria de tornar a ser una instal·lació municipal per poder-la destinar a pisos assistits per la gent gran o per les persones dependents. Ens sembla que és molt més important que aquest tipus d'infraestructures, que aquest tipus d'instal·lacions, que aquest tipus d'edificis estiguin al servei de la gent del poble, que no pas d'un ministeri que disposa de molts diners i que continua malgastant els nostres diners en lloc d'ajudar a la gent que ho necessita.